Joan Tuset Suau. Joan Tuset Suau va estudiar Belles Arts a Tarragona i a Barcelona. La primera exposició de pintura va ser el 1976 a la ciutat de Tarragona. Durant els anys 80, Tuset es va traslladar a Canadà, on va viure durant 6 anys i va exposar a la galeria Grimash, Joyce Yakua Gallery i la galeria Coulthard. També va exposar a l'Institut d'Art de Chicago i en el 87 Fiat International Art Fair a Grand Palace de París. El 1989 es va traslladar a París, on es va instal·lar durant 6 mesos i va exposar en Bishopwide Gallery. Els seus anys d'investigació pictòrica dels mestres europeus li van donar un domini tècnic del cos i el color i un coneixement de l'espai. El tema central de l'obra de Tuset és generalment la figura humana, la seva condició, les seves emocions, el seu ambient diari, el pas del temps i la psicologia de l'art. Les seves escultures generalment representen el cos humà i les seves formes són arrodonides i elegants. Molts intèrprets comparen la forma ondulada dels seus cossos reclinables amb el paisatge de Catalunya. L'obra artística de Tuset ha estat exposada tant a nivell nacional com internacional i s'exhibeix en galeries a Montreal, Düsseldorf, Roma, Portugal, París, Tarragona, Girona, Barcelona, Valladolid i Salamanca. La seva obra està representada en grans col·leccions públiques i privades.